Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Tarragona organitzarà els Jocs del Mediterrani del 2017. Els Jocs reuneixen cada 4 anys esportistes de 24 països de la Ribera Mediterrània. S'ha imposat a l'altra candidatura finalista, la ciutat egípcia d'Alexandria. Així ho han anunciat el comitè organitzador dels Jocs des de Mersin, Turquia, que acollirà l'edició del 2013. Del total de 70 vots que havien de decidir el nom de la ciutat guanyadora, 66 provenien dels representants dels respectius comitès olímpics nacionals i els 4 restants partien de membres del Comitè Olímpic Internacional. El resultat ha afavorit la candidatura tarragonina per 36 vots a 34. Tarragona ha preparat una llista de 31 especialitats, entre els quals destaca la incorporació de la triatló respecte a les edicions anteriors. La candidatura incorpora en total 12 subseus. Es tracta de Barcelona, Calafell, Cambrils, Castelldefels, Constantí, el Vendrell, la Selva del Camp, Salou, Torredembarra, Valls i Vila-seca. La seu principal, Tarragona, acollirà atletisme, bàsquet, taekwondo, futbol, gimnàstica rítmica, entre d'altres. Els principals atractius que ha ofert la candidatura de Tarragona rauen precisament en el fet que els Jocs s'estendran a altres ciutats del Camp de Tarragona, amb l'objectiu de multiplicar l'impacte dels Jocs en quant a la implicació territorial i a les millores estructurals. A més, compta amb l'experiència de Barcelona i Castelldefels en els Jocs Olímpics del 1992 per a l'organització de proves tan específiques com la hípica o el piragüisme i el rem. Catalunya ja va acollir una altra organització dels Jocs del Mediterrani, l'any 1955 a Barcelona.